Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Acció promocional de la Costa Brava i el Pirineu més important dels últims temps, el Congrés Mundial de Blocaires. «350 blocaires, escriptors i creadors de continguts en mitjans de comunicació social de l'àmbit dels viatges internacionals, procedents de 21 països diferents, el 50% d'Europa, el 30% dels Estats Units i un 20% de la resta del món, arriben a Girona per participar en l'acció de promoció i comunicació 2.0 organitzada pel Patronat de Turisme Costa Brava Girona. Les desenes de blocaires i escriptors que van ser a Girona, la Costa Brava i el Pirineu gironí descriuran les seves experiències a través de les xarxes socials. Un dels aspectes tècnics que facilitaran aquesta iniciativa és l'utilització de MiFi, un aparell router sense fils que permet la connexió immediata a internet i que va aixecar una gran admiració entre els blocaires que anaven amb autobús per les terres empordaneses. Amb aquesta iniciativa, el Patronat de Turisme preveu assolir la xifra de 80 milions d'impressions a les xarxes socials i generar més de 240 publicacions entre apunts, vídeos i galeries de fotografies en 2 mesos. Aquesta és l'aposta que fa aquest ens de la Diputació de Girona i que continua en la política de fer accions promocionals a través de les xarxes socials. Els resultats, segons el Patronat, que és pioner a Catalunya en aquesta forma de difusió turística, té resultats molt positius i per això hi ha la participació directa de l'Agència Catalana de Turisme, l'Ajuntament de Girona, 8 consells comarcals i l'empresariat turístic de la demarcació.